Bueno, jo sempre he sigut un ferm defensor de les primàries dins de Compromís i dins del Bloc, que és el meu partit, pel fet que les primàries el que posen en valor és la vàlua d'una persona o el treball que ha fet aquesta persona durant el temps que ha estat d'alguna manera treballant de forma representant a la gent del partit o a la ciutadania. I jo crec que aquestes primeres d'alguna manera han servit per això, no? Per a posar en valor a les persones que des de la militància de la ciutadania s'han valorat que són les que millor poden representar els valors de compromís o els d'eixa ciutadania que vol que representen les institucions. Aleshores, el resultat per a mi és molt bo, no? Perquè és com diguem que m'han revalidat en el lloc on ja vaig estar la legislatura passada i per tant, per una part és bo per a mi i per una part també és com l'energia és per poder continuar treballant amb el que fem. D'alguna manera m'estan dient tot el que has fet fins ara ens ha agradat, t'hem votat per això i volem que continuïs una legislatura més almenys, no? I des d'aquest punt de vista m'agrada. En altres partits, en canvi, no fan primàries i la manera de triar és més a dit, no? I ahir ja no depèn del que facis per la ciutadania o que facis en el teu temps de treball, sinó que fas en respecte als caps als que trien aquestes llistes, no? Que normalment sol ser un secretari general o un president del partit, com és en el cas del Partit Socialista o el Partit Popular. El Partit Socialista sí que és el que fan primeres per al cap de llista, però la resta de la llista normalment se la fa el propi secretari general. Si et portes bé en el secretari general estaràs en la llista, si no et portes bé segurament no estaràs. Bueno, sí, el Partit Popular sempre, i més quan venen unes eleccions, intenta remoure el seu votant més afèrrim, no? Que sol ser el votant que vota més per qüestions ideològiques més extremades, no? I en aquest cas remou el fantasma del catalanisme, remou el fantasma dels símbols, etc. Quan des de Compromís ni portem en el programa ningun tipus ni pensem que sigui una prioritat el tema de parlar de símbols, com ja hem fet avui en el ple mateix. Avui en el ple es debatia una llei de símbols en què hem dit que no cal una llei de senyes d'identitat, perquè tu no pots crear una llei què són senyes d'identitat i no, perquè la societat és molt diversa i molt plural, no pots dir què és valencià i què no és valencià, això sembla més a una inquisició, no? I per tant, des de Compromís això no és una prioritat. La nostra prioritat és que les nostres senyes d'identitat siguin un bon benestar, un bon sistema de salut, un bon sistema educatiu i un bon sistema econòmic i industrial per al nostre país, no? I sí que és cert que el Partit Popular intenta estigmatitzar-nos amb aquesta cosa, no? Del catalanisme i no catalanisme, però si la ciutadania està atenta a allò que fem des de Compromís, les propostes que fem en aquest Parlament, no estem pensant en altres territoris, sinó que estem pensant en el nostre territori i en la gent que viu allà. Bueno, jo crec que cal un mitjà de comunicació públic valencià, el que no sé és quin hauria de ser el format, no? I no, a mi no m'agrada parlar de si anem a obrir Ràdio Televisió Valenciana tal qual o anem a fer una altra cosa. El que està clar és que cal aquest mitjà de comunicació pública que fa aquest servei públic no només d'informació, sinó també cultural i lingüístic per al nostre territori, que no fan altres mitjans, no? I això és evident que cal tindre un mitjà de comunicació propi. El que no sé és com és el format, sé que hi ha moltes entitats com la Unió de Periodistes que estan elaborant un projecte de com hauria de ser i jo crec que aquest treball conjunt entre les entitats que coneixen el sector i l'administració haurà de ser molt fluid, o sigui, haurà de coordinar-se per a que tinguem realment una ràdio de televisió públiques valencianes com sempre hem defensat des de Compromís o des dels partits de l'oposició, no? Més una BBC que no una radiotelevisió espanyola que tenim aquí. Quan es parla d'enquestes sempre són molt caute perquè, de fet, les passades eleccions del 2011 deien que Compromís no anava a entrar a les Corts Valencianes i menys que anem a treure 6 diputats, no? En qualsevol cas, la millor enquesta ens donava uns 5 diputats i resulta que assistic jo que era el diputat número 6, no? Vull dir, és un poc... Les enquestes mai marquen el millor estat d'ànim en un moment determinat, però no marquen el resultat final. La nostra enquesta serà el 24 de maig, a partir d'ahir podrem parlar de suposicions
Jo espero que si entren partits nous com Ciutadans, Podem, els que vagin a entrar al Parlament Valencià, no servisquen per a que es perpetue aquesta manera d'actuar del Partit Popular i, per tant, que cada vot que es diposite en les urnes vaja per a que el Partit Popular no torni a governar este territori, almenys en els pròxims 4 anys. No, jo sempre ho dic, no? Moltes de les coses que Podem ha portat, que porta en el seu programa o que està defensant o que li han donat aquesta visibilitat, com és el tema del parar dels desnonaments, com és el tema del deute il·legítim, com és el tema d'aquest enfrontament amb els poderosos, no? Jo crec que des de Compromís venim fent, van ser, no en aquesta legislatura, sinó en la legislatura passada ja se van presentar propostes per a parar els desnonaments, per a la dació en pagament, i moltes de les propostes que després ha portat la PAP i Podem en el seu programa. I el mateix amb el deute il·legítim, van ser la primera força política de les Corts Valencianes que va presentar una proposició per a que es fes una auditoria del deute que tenia la Generalitat. Per tant, jo crec que sí que n'hi ha aquestes semblances en quant a qüestions més generals i en qüestions de regeneració democràtica i inclús en algunes qüestions econòmiques, però el que no està clar encara quin és el model territorial que té Podemos, quines són les seves propostes per al nostre territori, perquè això estem parlant de propostes molt generals, com he dit abans, no? I quan es tracta de qüestions més arrelades al nostre territori, com és el tema del sistema de finançament, que ens perjudica, el deute històric, encara no sabem quina és la posició de Podemos en aquest aspecte. Jo crec que això és un poc les similituds i la diferència. Ens semblem molt en l'eix de regeneració, inclús en l'eix de les propostes de benestar social de l'esquerra, no? Però falta també un poc aquest punt territorial d'arrelament en el territori, de conèixer la problemàtica que tenim els valencians i valencianes, perquè molts dels discursos que pot fer Podem al nostre territori es podien fer perfectament a Burgos i seria el mateix. El Compromís ara tenim al voltant de 300 regidors en tot el País Valencià, en el qual són moltes persones que estan coneixent de primera mà quines són les problemàtiques que tenim al nostre territori, repartides per tot el territori, a més, no només centrades en una circunscripció, sinó que estan repartits. I això també és una de les forces que tinc un Compromís, aquesta base social que ens ha donat aquesta vertebració territorial. I a banda, en les pròximes eleccions ja sabem que anem a presentar més de 370 llistes. La legislatura passada van ser al voltant de 300, aquesta vegada arribarem quasi a les 400, arribant a més del 80% de la població valenciana, i per tant això ens dona un coneixement real del que passa, perquè en el moment que jo vaig a debatre en este Parlament, o que jo estigui en el govern, i tinga que tractar algun tema que correspon a alguna localitat, a algun poble o a algun col·lectiu determinat, doncs vaig a tindre els regidors d'aquest poble de Compromís tocant-me a la porta dient-me com ho he de fer o quines són les problemàtiques reals que existeixen. I jo crec que això és un valor que té Compromís, aquest arrelament en el territori. Bueno, jo crec que anem cap a un escenari pluripartidista i crec que Compromís tenim aquesta experiència en la gestió de coalicions o de partits. De fet, Compromís naix com això, com una coalició de partits en què hem sabut gestionar aquesta pluralitat que existeix de partits, i per tant crec que ja tenim aquesta experiència en aquesta gestió pluripartidista. I a més, Mònica crec que és una persona valenta, així ho ha demostrat, que serà capaç de tirar endavant moltes de les coses que la societat valenciana necessita. Necessitem una persona valenta que sigui capaç de portar a qui mani en Madrid als tribunals si cal per a que faci un sistema de finançament just per als valencians i valencianes i per a la resta de l'Estat. I necessitem una persona valenta que sigui capaç de tirar endavant propostes per a acabar amb la pobresa que tenim tan tràgica, que arriba fins al 30% de la població, que sigui capaç de garantir que a ningú li falten 3 menjades al dia o que a ningú li puguen tallar la llum quan no puga pagar-la, i més en temps d'hivern, quan n'hi ha cada vegada més morts per fred, per no poder pagar inclús la llum. Jo crec que cal persones valentes i decidides com Mònica per fer això, i per això crec que és la millor.
Bueno, la principal reclamació, el principal problema que tenim els valencians i valencianes és el sistema de finançament. Tenim un sistema de finançament que partís d'un statu quo que naix de la transició i que s'ha mantingut fins ara, un statu quo que ha perjudicat els valencians i les valencianes en el sentit de que, a pesar de que som una comunitat autònoma prou pobra, som aportadors nets de flux de diners a l'Estat. Això què vol dir? Que som un 12% més pobres que l'Estat ara mateixa, que la mitjana de l'Estat, som més pobres que la resta de comunitats autònomes, i a pesar d'això, si nosaltres generem al voltant de 16.000 milions d'euros a l'any d'ingressos per impostos, som aportadors nets a l'Estat. Nosaltres ens quedem a 11.000 o 10.000 i l'Estat s'emporta la resta, quan en realitat a nosaltres ens caldria que l'Estat ens donarà més diners dels que som capaços de generar perquè estem per davall del PIB. I aquest sistema, si no es canvia, continuarà perpetuant-se i el que passarà és que continuem augmentant el nostre deute. Ja n'hi ha un deute històric reconegut per l'experts en el nostre Parlament, però no està reconegut per l'Estat, i aquest deute històric cal reclamar-lo, que està al voltant dels 13.000 milions d'euros. Deute històric només pel sistema de finançament, però després també està el deute pel tema de les inversions territorialitzades, que també l'Estat s'ha anat discriminant any rere any. Aquestes inversions públiques territorialitzades haurien d'anar arreglo a la població o al pes que té la comunitat autònoma de l'Estat i no ha sigut així mai, i també hi ha al voltant d'uns 12.000 milions d'euros de dèficit pel tema d'inversions. Això n'hi ha que reclamar-ho, n'hi ha que reclamar que l'Estat ens torni aquests diners o que ens condoni la part del deute que correspon a això, i a banda n'hi ha que reclamar un nou sistema de finançament que ens doni almenys per a poder cobrir les necessitats que l'Estat ens ha donat unes transferències, per exemple, educació i sanitat, que ens costen 8.000 milions d'euros, però només ens dona 5.000 i pico per a cobrir-les. Per tant, tenim un dèficit d'uns 1.800 milions d'euros a l'any que van acumulant-se i que hem de pagar a través de deute. Això vol dir que cada vegada ens anem a endeutar més i si no canvia la cosa, continuem endeutant, no n'hi ha manera d'eixir d'aquest bucle. I l'única manera d'eixir d'aquest bucle és reclamar aquest sistema de finançament. Que si no volen fer-ho per les bones, volen fer per les roïns, que serà anar als tribunals i portar a Rajoy allà. Que això ho hem demanat en aquest Parlament i el Partit Popular ens va dir que per lleialtat institucional no es podia fer això i per a mi la lleialtat institucional no està amb el senyor president de l'Estat sinó amb les lleis i amb la ciutadania. Jo crec que ha evolucionat cap a una consolidació, perquè hem passat de ser simplement una coalició de partits que signaven un protocol quan es presenten les eleccions a ser una coalició, a ser un partit que encara no ha fet el seu procés constituent, però que ja té òrgans en comú. Abans això no ho teníem, aquests òrgans no existien, existia com a molt unes reunions de direcció política en què s'entraven diverses persones de tots els partits, però ara sí que hi ha uns òrgans definits amb unes normes definides i un òrgan en té congressos, que és el Consell General, i estan també les sectorials. Per tant, hem anat evolucionant per a la conformació del que en un futur espero que siga un únic partit que es diga Compromís. Jo crec que per a nosaltres sempre hem sigut molt innovadors en aquest tema i ens ha donat moltes... Al final, quan no tens mitjans de comunicació propis, més que no tenim Canal 9 o almenys no tenim cap mitjà de comunicació afí, com puguen tindre altres partits més grans i més poderosos, doncs la teva ferramenta és internet. Internet no té barreres, internet ens posa tots al mateix nivell i ahir, si treballes molt bé en internet, aconsegueixes arribar més a la teva gent. Nosaltres tenim més seguidors en la pàgina web de Facebook, per exemple, o en el nostre compte de Twitter des que llegeixen un diari com el Levante. Per tant, crec que això és un èxit de Compromís, el fet de poder comunicar les nostres propostes que no sempre eixen publicades en els mitjans de comunicació a través d'internet que ens posa tot al mateix nivell. Jo crec que ens ha beneficiat molt i que ens ha anat molt bé en les passades campanyes i de fet hem vist com altres partits del nostre àmbit han anat d'alguna manera a rebufar de nosaltres i han anat posant-se també al dia copiant moltes de les nostres propostes i la nostra manera d'actuar. La veritat és que és una pregunta complicada perquè jo puc dir el que a mi m'agradaria, no sé si serà el que passarà, però a mi el que m'agradaria és que es farà un procés constituent de Compromís en el que des de la base, perquè ara mateix el Compromís s'ha construït des de dalt, des de les cúpules dels partits, a mi m'agradaria que des de la base
fer un procés constituent i que entre tots i totes decidirem quin és el model de compromís que volem. Si ha de ser un partit únic, si ha de ser una federació de partits o el que ha de ser, però que siga decidit des de la base. I mentrestant, jo crec que tindrem una tasca molt gegantina i molt gran de governar en tots els ajuntaments en els que haurem de governar i governar també a les institucions valencianes per al poble. I crec que Compromís ha de ser el pal de paller d'aquest nou govern i, a més, ha de ser el pal de paller per el canvi de les formes de fer política. Nosaltres ens estem aplicant primaris obertes a la ciutadania, mecanismes de participació per elaborar els programes, com són les sectores on no només participen militants, sinó també gent del carrer, i crec que hem d'aportar aquesta filosofia també a les institucions per a implicar cada vegada més a la ciutadania. Moltes vegades em pregunten quina és la formació que ha de tindre un polític per a poder estar en les institucions, i jo sempre li pego la volta a la pregunta i dic que per a mi m'agradaria és que tota la ciutadania estiguera formada, que estiguera preparada o que sabera com participar en les institucions perquè així tindríem una millor societat, una societat més avançada. I crec que aquesta és la motivació de Compromís.